M'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó posem per cas com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa. Oh, i aquest rabanet, aquella i tendre, què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida. Aquest got d'aigua. Un jove que passa pel carrer. Aquest verd, aquest pètal, allò. Una parella que s'agafa de les mans i es mira als ulls, i tot amb el seu nom petit en minúscula, com aquell passarell, aquell melit, com la primera dent d'un infant. Res no m'agrada tant, de Vicent Andrés Estelles. Res no m'agrada tant com encarnar-me l'oli cru. El pigmento totorrà tallarà en tires. Cante, llavors, distret, raone amb l'oli cru amb productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat. Més no massa torrat, que el desgracia, sinó amb aquella carn molla que té en llevar-li la crosta socorrada. L'expose dins el plat en tongades incitants. L'enrame d'oli cru amb un pessic de sal i suque molt de pa, com fan els pobres, en l'oli que té sal i ha pres una sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i de dit índex, amb un tros de pa, agafo un tros de pimentó, l'enlaire evidentment, eucarísticament, me'l mire, enlaire, de vegades arriba l'extasi, a l'orgasme, cloc els ulls i me la foc. Cançó de la rosa de paper. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, la primavera també. També passà la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia la rosa, una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però al poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament, i de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta i ningú no va saber què tenia aquella rosa, una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament, que fos cremada la rosa, perquè allò no estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no en sabia res. Però com una consigna circulava secretament, de mà en mà per tot el poble, una rosa de paper. Vicent Andrés Estellés. Aquest poema es basa en la llengua prohibida durant el règim franquista, el català, que simbolitza la rosa de paper. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte, encara em pren aquell vent o l'amor, i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles. Es desperta, de sobte, com un vell huracà, i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava, a voltes, un amor educat, i en marxa al tocadiscos negligentment besant-te. Ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge, i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca i ignorem moltes coses, les estances de riba i les rimes de Bequer. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat, i tot i això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en són parits ben pocs. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble, i seràs per sempre poble, i patiràs i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera, i tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit, mentre dormen els teus gens i tu sol estaràs despert,
i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per dormir, et paririen per vetllar. En la llarga nit del teu poble, tu seràs la paraula viva, la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble i és un silenci. Deixaràs de comptar síl·labes per fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, en una enaltida condició. No tot serà, però, silenci, car dirà la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teva paraula, amb voluntat antologia, car la diràs honestament i ràdiament, sense pensar en ninguna posteritat. Com no siga la del teu poble, potser et maten o potser se'n riuen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Assumiràs la veu d'un poble, i seràs la veu del teu poble, i seràs per a sempre poble, i patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera, i tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit. Mentre dormen els teus gens, i tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per dormir. Et pariren per a vetlar, en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però silenci, car dirà la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula, amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, i ràdiament, sense pensar, en ninguna posterietat, com no siga la del teu poble. Potser et maten o potser se'n riguen, potser et delaten, tot això són banalitats. Allò que val és la consciència, de no ser res si no s'és pobre. I tu greument has escollit, després del teu silenci estricte, camines decididament. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu. La primavera també passa la tardor. Dies de pluja i vent, i ella tenia la rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament, i de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta, i ningú no va saber, que tenia aquella rosa una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allò no estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no en sabia res. Però com una consigna, circula secretament, de mà en mà per tot el poble, una rosa de paper. M'he estimat molt la vida. Vicent Andrés Estelés. No com a plenitud, cosa total. Si no, posem per cas com m'agrada la taula. Ara, un pessic d'aquesta salsa. I aquest ravenet, aquell all tendre, què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida. Aquest got d'aigua, un jove que passa pel carrer. Aquest verd, aquest petal. Una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls. I tot amb el seu nom petit, sempre amb minúscul. Passaré aquell mire com una dent d'un infant. Gràcies per l'atenció. Assumiràs la veu d'un poble. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble. I seràs per sempre poble, i patiràs i esperaràs. I aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera.
I tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes. I callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens. I tu sols estàs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetlar. En la llarga nit del teu poble, tu seràs la paraula viva. La paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just, no diràs la teua paraula. Amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat. Com no siga la del teu poble, potser et maten o potser s'enriguen, potser et delaten, tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa, i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren l'hivern i estiu, la primavera també. També passà la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament, i de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El pobre cria a alta volta, i ningú no va saber què tenia aquí a rosa, una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies va mandar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa, perquè allò no estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no en sabia res, però com una consigna circula secretament, de mà en mà per tot el poble, una rosa de paper. No hi havia a València dos amants com nosaltres, feroçment ens amàvem del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent a l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic, de compliment i teles, i que ens perdoni el senyor López Pico. Es desperta de sobte, com un vell huracà, i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat, i em marxo al tocadiscos, negligentment, besant ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge, i tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar revolcons entre besos i errats. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses, les estances de riba i les rimes de Besquer. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser que no estem en l'edat i tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en són parit ben pocs. M'he estimat molt la vida. M'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó posem per cas com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa. Oh, i aquest ravenet, aquell ai tendre. Què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida, aquest got d'aigua. Un jove que passa pel carrer. Aquest verd, aquest pètal, allò.
Una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls, i tot amb el seu nom petit sempre en minúscula, com aquest passarell, aquell melic, com la primera dent d'un infant. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru, el pimentó torrat tallat en tires. Cante. Llavors, distret, raona amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat, que el desgràcia, sinó amb aquella carn molla que té en llevar-li la crosta sucarada. L'expose dins el plat en tongades incitants, l'enrame l'oli cru amb un pessic de sal i suque molt de pa com fan els pobres. En l'oli que té sal hi ha pres un sabor de pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó, l'enlaira vidament, eucarísticament. Me'l mira en l'aire, de vegades arriba a l'extasi, a l'orgasme, cloca els ulls i me'l fot. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell diari, d'un diari groc del temps. I ella tenia una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Pel carrer on vivia, pel poble on visqué, les mans de la gent passava una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa, perquè allò ja estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú en sabia res. Però com una consigna circula secretament, de mà en mà per tot el poble, una rosa de paper. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell del diari, un diari groc del temps. M'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó, posem per cas com m'agrada la taula, ara un pessic d'aquesta salsa, i aquest rabanet, aquell al tendre, que diu d'aquest lluç, és sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida, aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest pètal allò. Una parella que s'agafa de les mans i es mira als ulls, i tot amb el seu nom petit en minúscula, com aquest passarell, aquell melic, com la primera dent d'un infant. M'agrada tant com enramar-me d'oli cru, el pimentó torrat, tallat en tires. Canté. Llavors, distret, raoné amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat, que el desgràcia, sinó amb aquella carn molla que té, en llevar-li la crosta socarrada. L'expose dins el plat, en tongades incitants. L'enrame d'oli cru, amb un pessic de sal, i suque molt de pa, com fan els pobres. En l'oli, que té sal, hi ha pres un sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó. L'enlaire, àvidament, eucarísticament. Me'l mira en l'aire. De vegades arriba a l'extasi, a l'orgasme. Loca els ulls i me'l fot.